I els actes de Carnaval finalitzen aquest vespre de dimecres de Cendra amb la sortida del Ball de la Quaresma i de les Set Virtuts. D'aquesta manera es donarà el tret de sortida a la Quaresma, un període de puresa i tranquil·litat que contrarresta els excessos de Carnaval. A partir de les 8 del vespre, els diables arrencaran la cercavila del braç incorrupte de Sa Majestat el Rei Carnestoltes des del carrer Llobera fins al braç del Mercadal, on finalment el cremaran.